Es pot resumir amb que ells han estat encertats en les dues accions que han estat a dins l'àrea i nosaltres les que hem tingut no. És una cosa que ja fa setmanes que ho estem arrastrant, però crec que avui l'imatge de l'equip, la cara de l'equip ha estat molt bona. L'equip ha donat la cara, l'equip inclús ha estat millor que el Girona en moltes ocasions, però la nostra falta d'encert o per l'altra porteria, el ser un pèl massa tous en la defensa de l'àrea, ens ha condemnat.